Camparellada ha estrenat nova urbanització dels Jardinets d'Ibèria i ho ha fet coincidint amb l'inici de la seva festa major. La inauguració l'ha presidida l'alcalde, acompanyat d'altres membres de la corporació municipal. L'acte també ha comptat amb la participació dels veïns de la zona. Els treballs han consistit en la reforma d'aquesta zona verda del nord-est del barri. En aquest espai de 1.500 metres quadrats s'ha reduït el pendent, s'ha millorat l'accessibilitat i s'hi han instal·lat jocs infantils i jardineria diversa. Estem en un moment en el qual no podem fer grans reformes ni grans obres públiques, però sí que la prioritat en aquest moment és evitar que l'espai públic se'ns agradi i, per tant, la línia que seguirem en els propers mesos, els propers anys, serà aquesta, de fer petites millores per evitar aquesta degradació. Les obres han anat a càrrec de l'empresa Artífex Infraestructures SL per un pressupost de 90.000 euros. La reurbanització dels Jardinets d'Ibèria dona resposta a una demanda del barri i s'ha consensuat amb el veïnat, a qui l'Ajuntament ha volgut implicar en la millora de l'espai públic per potenciar el seu civisme. Nosotros lo valoramos muy positivamente, ya que es recuperar un espacio que estaba muy degradado para el barrio, o sea, es donde se inició el barrio hace 40 años y creíamos que era necesaria esta reforma. D'altra banda, i també en el marc de la Festa Major, aquest dissabte s'inauguraran les obres de remodelació d'una altra zona verda del barri, els jardinets situats entre els carrers d'Itàlia i d'Amèrica davant de l'oficina de Correus i molt a prop del centre cívic.